El català es parla a terres força allunyades entre si, que pertanyen a diversos estats. A la Catalunya Nord, a una franja estreta de l'Aragó, Andorra, al Principat de Catalunya, a les Illes Balears, en una bona part del País Valencià i també a la ciutat de l'Alguer, a l'illa de Sardenya. Però, tot i la unitat indiscutible de la llengua, el català es parla amb accents diversos i s'utilitza de formes molt diverses. Vegem-ne uns exemples. Jo crec que si s'ha suspès és per por, perquè no hi ha dret que uns senyors que cobren tants milions no surtin i tinguin por d'encostipar-se. Perché chi pugui treballar per a pau, cara home, perché cara home sa pugui sentir llibre a davant dels altres homes. Quants artistes no quedarien en l'anonimat si no fos per l'impacte que procuren els seus caretos? I de tots aquests que s'amaguen sota grans capes espesses de maquillatge, doncs n'hi ha que fan pena i d'altres que realment exciten. De vegades, el personal és cruel amb les professions dels altres. Mireu, si no, el que li va ocórrer a un pispa que, de bon matí, a fi de complir amb el seu quefer delictiu, penetrà en una sucursal del Banc Atlàntic de València, pistola a la mà.